La localitat de Torrent posa el punt final a la programació nadalenca amb la tradicional cavalcada de reis. És, sens dubte, un dels moments més esperats del Nadal per a majors i xicotets. L'arribada de Melchor, Gaspar i Baltasar concentra cada any a més de 10.000 persones, moltes d'elles veïnes, però també d'altres poblacions de la comarca. Una cavalcada en la major il·lusió possible, sobretot perquè els protagonistes són els xiquets. Jo he tingut oportunitat ara de recórrer, de, de fer la eixida i de veure tanta gent i tants xiquets i la careta dels xiquets esperant el seu regal, esperant els caramelos, esperant els peluches, els balons que, que anem tirant, pues doncs ja compensa tot l'esforç. Els Reis Mags d'Orient han desfilat per l'Avinguda Albedat fins a arribar al carrer Ramon. Ramón i En Enguany sota el lema «Per on venen els reis?», pregunta la iaia. L'esdeveniment ha contat amb una emotiva història en la qual la relació entre avis i nets ha cobrat especial protagonisme. Tenim a la iaia, que és la protagonista d'este any, que vos dirà per on venen els reis i mos enviarà a dormir i a somniar en què mos van a deixar tot el que, hem, el que hem somniat que mos deixen. La cavalcada ha comptat en amb diferents espectacles d'animació i música i amb actuacions circenses que han tingut lloc en l'escenari de l'Ermita. Max, malabaristes o trapecistes han mantingut entretingut a tot el públic. Hem fet una cavalgata molt participativa, moltes associacions de torrent, molts col·lectius. No vull nomenar a ningú perquè me'n deixaria. N'hi ha més de 500 persones desfilant, ballant, cantant. L'Ajuntament de Torrent ha repartit en guany més d'un milió de caramels i gominoles sense gluten que han sigut entregats als assistents. Música, il·lusió i alegria per a rebre la nit més màgica de l'any, la nit de Reis.